abans per la nostra seguretat posaven càmeres de videovigilància a les estacions, després per la nostra seguretat no podíem sortir al carrer i esperem que per la nostra seguretat algun dia no puguem deixar de dir segons quines coses. Aquest confinament a mi un punt em va servir com per parar un moment i mirar enrere on estàvem vivint i què estava passant i què teníem al voltant. I vaig jugar a analitzar una mica en quin món estàvem. I ho tenim una mica embolicat. Crec que hi ha feina per tothom. Arremangueu-vos fort. O sigui, vull dir que arremangueu-vos fort perquè aquí hi ha feina per tothom. Aquí a tothom li toca treballar, perquè sembla que ho tenim bastant fumut. A veure què en penseu. Això és la primera part d'un text, té 3 parts, aquesta és com la primera part. I diu: com vivíem abans? Anàvem ràpid, vivíem molt ràpid. Als passos de Cebre hi havia tantes vides que no podia esperar-te a mirar-te. Podíem sortir al carrer quan volíem, tot i que a vegades ens aïllàvem a dins i ens feia mandra sortir. A les ciutats teníem el que volíem quan volíem. Podíem menjar una hamburguesa a les 3 de la nit o comprar ous perquè volíem fer unes creps. Es considerava que si no responies un missatge de mòbil al moment eres un irresponsable. Els mitjans de comunicació ens titllaven de gueto quan ens reuníem amb la nostra comunitat. L'individu era l'única unitat de mesura. El vincle social s'havia afeblit i polaritzat, desconfiàvem massa de l'altre. Era habitual compartir un trajecte de més d'una hora amb tren sense dir-se res amb ningú. Una persona malalta rebia un tractament en comptes d'un tracte. Els nens passaven més temps a les escoles que amb els seus pares. Els fills no cuidaven dels seus pares envellits. Les famílies ja no vivien juntes. Cuidar de la gent gran no era considerada una feina valuosa. Era mal pagada i relegada a les dones, moltes vegades dones migrants. El llenguatge de l'econòmic era l'únic llenguatge vàlid. La malaltia era vista com una condició que havia de cessar. No escoltàvem el seu missatge, no anàvem a l'arrel perquè era costós. Els carrers eren lloc de pas per anar d'un lloc a l'altre. Als enterraments amagàvem les llàgrimes amb les ulleres de sol, perquè no enteníem ni escoltàvem la mort. Tampoc en parlàvem, ni del sexe, tot i que ens agradés i el busquéssim. Regnava la competitivitat i s'aplaudien més les aparences que mostrar-se tal i com un era. Les mostres d'afectivitat quedaven reduïdes a grups de confiança. Les relacions sexoafectives eren privades i normalment exclusives. Si de fet els nens, ja de petits, acostumaven a tenir un millor amic perquè els rangs ja s'inculcaven des de la infantesa. La inèrcia de tirar endavant era una forma d'evasió molt comuna en la nostra societat de consum. Era habitual consumir aliments produïts en altres latituds i els cultius locals no eren reconeguts ni protegits, perquè l'únic llenguatge vàlid era el llenguatge de l'econòmic. Els boscos tenien propietaris, hi havia un sentiment molt agressiu de la privacitat, tant d'espais com de persones. Tingués raó o no tingués raó, el pobre sempre anava a la presó. Es jutjaven els efectes en comptes de jutjar les causes. Tot i ser un país amb molta riquesa, eren habituals les relacions de dependència econòmica. La superficialitat era a l'ordre del dia. Encara crèiem que el pare estat mirava per nosaltres, si és que disposàvem molts mitjans, però hi havia molt poca comunicació, molta informació i molt poca comunicació. La indústria alimentària s'encarregava de destruir el 30% del menjar que ells mateixos produïen. Hi havia molts recursos que no s'aprofitaven. No ens agradava esperar, no teníem paciència. Volíem les coses al moment. Es mesurava més l'impacte econòmic que l'impacte en el medi ambient. I és que ser creient era considerat una cosa del passat o de cultures endarrerides. Estar amb les nostres filles a vegades era un privilegi que no ens podíem permetre. Les cases es construïen ignorant el recorregut del sol, perquè l'únic llenguatge vàlid era el llenguatge de l'econòmic. No notàvem la diferència entre una nit de lluna plena o una nit de lluna nova. Tot era igual. La contaminació lumínica de les ciutats afectava fins a 100 quilòmetres de distància. Els mites fundacionals eren vistos com a històries de vells. Començaven a aparèixer noves festivitats orquestrades pel mercat. Aquells individus amb una capacitat natural per subvertir l'ordre establert eren aïllats en geriàtrics, en frenopàtics o guarderies i escoles. L'atenció que es donava als símptomes estava basada en la patologia, ens centràvem més en la malaltia que en la salut. No escoltàvem el cos perquè no era una prioritat escoltar-se. I els problemes psicològics, com ara l'ansietat, la depressió o la irritabilitat, eren tractats com problemes personals en comptes de problemes estructurals.
Era fàcil comprar felicitat o tranquil·litat a la farmàcia. La policia negligia i es prenien poques mesures per combatre-ho. Normalitzàvem situacions de violència i encara fins i tot protegíem l'abusador. Cada 5 minuts s'enlairava un avió i podies anar a qualsevol banda de món per preus exageradament baixos. L'autoexplotació va consistir en convertir-nos en consumidors. Omplíem el buit comprant coses que no necessitàvem per res, però l'únic que feien era posicionar-nos socialment. El preu de les llegums el marcava la borsa més que el pagès. No, ha anat just, Hi ha feina per tothom, Aquí no se'n salva ningú. Estem embolicats. Però acabo, Era un recital de poesia, oi? Bueno, m'he confós. Però és que clar, et donen un micro i està bé dir, no? 4 coses que et passen pel cap. Diu, les persones migrants no gaudíem de drets bàsics, tot i contribuir a la riquesa econòmica i social. Viatjàvem a l'altra punta del món perquè m'interessava conèixer noves cultures. Teníem noves cultures al costat de casa i no ens preocupàvem de saber qui eren. Giràvem el cap quan algú feia caritat. Estàvem atomitzades. Se'ns enduia el corrent. No ens teníem confiança, només pensàvem en jo i només jo. La moda marcava un ritme molt ràpid, tot era efímer. Necessitàvem esbravar-nos i pagàvem preus desorbitats per evadir-nos. Sortir de festa, fer unes birres, ballar una mica, intentar lligar. Estàvem perduts i anàvem rapidíssim. I va aparèixer una cosa molt petita que ningú veu, que ho coneixem per les paraules que diuen, va aparèixer una cosa molt petita i va sortir tot volant pels aires. Teníem tanta por d'equivocar-nos. Arremangueu-vos que hi ha feina per tothom. Gràcies.